Bon dia a totes i a tots. Els que em coneixeu sabeu que als meus tallers sempre contem algun conte. I és el petit regal que m'agradaria compartir amb vosaltres avui, que és diumenge de Pasqua de Resurrecció. Un curs de milagres ens diu: i veuràs que l'amor es troba més enllà de l'odi, la immutabilitat al mig del canvi, la puresa al pecat i sobre el món únicament la bendició del cel. Avui el conte que contarem ha estat tret d'un recull de contes d'aquest llibre, que és Contes en ànima, de Rosario Gómez, és d'un autor desconegut. Existien milions d'estrelles al cel, estrelles de tots els colors, blanques, platejades, verdes, daurades, vermelles i blaves. Un dia, inquietes, elles es van acostar a Déu i li van dir: «Senyor, ens agradaria viure a la terra, entre els homes». «Així serà fet», va respondre Déu. «Us conservaré a totes petites com sou vistes perquè pugueu baixar a la terra». Es conta que aquella nit hi va haver una bonica pluja d'estels. Unes es van arraulir a les torres de les esglésies, altres van anar a jugar i a córrer pels camps juntament amb les cuques de llum, i algunes es van barrejar en les joguines de les nenes i els nens. I la terra va quedar meravellosament il·luminada. Però en el transcórrer del temps, les estrelles van decidir abandonar els homes i tornar al cel, deixant a la terra fosca i trista. «Per què heu tornat?», va preguntar Déu, a mesura que elles anaven arribant al cel. «Senyor, ens ha estat impossible romandre a la terra. Allà hi ha molta misèria i violència, molta maldat, molta injustícia». I el Senyor els va dir: «I és clar, el lloc vostre és aquí, al cel. La terra és el lloc del transitori, d'allò que passa, d'aquell que cau, d'aquell que erra, d'aquell que mor. Res és perfecte. El cel és el lloc de la perfecció, de l'immutable, de l'etern, on respireix». Després d'arribar tots els estels i verificar el seu nombre, Déu va tornar a parlar. «Ens falta una estrella. Serà que s'ha perdut pel camí?» Un àngel que era a prop va replicar: «Senyor, una estrella va decidir quedar-se entre els homes. Ella va descobrir que el seu lloc és exactament on hi ha la imperfecció, on hi ha els límits, on les coses no van bé, on hi ha lluita i hi ha dolor». «I quina estrella és aquesta?», pregunta Déu. «És l'esperança, Senyor, l'estrella verda, la única estrella d'este color». I quan van mirar cap a la terra, van veure que l'estrella no estava sola. La terra estava novament il·luminada, perquè hi havia una estrella verda al cor de cada persona. Perquè l'únic sentiment que l'home té i que Déu no necessita és l'esperança. Déu ja coneix el futur, i l'esperança és pròpia del ser humà, pròpia d'aquell que s'equivoca, d'aquell que no és perfecte, d'aquell que no sap quin serà el futur. Rep, en este moment, esta estrelleta al teu cor, l'esperança, l'estrella verda. No deixes que ella fugi, ni permetes que s'apague. Tingues la certesa que ella il·luminarà el teu camí. Sigue sempre positiva, sigue sempre positiu i dona gràcies per tot. Troba la teua pau i contàgia-la a totes les persones que t'envolten des del teu cor il·luminat. Feliç dia a tots!